No ens entretenim més, ara sí donem pas al primer expert de la jornada d'avui, la primera conferència titulada Globalització, industrialització i deteriorament de la dieta dels catalans del 1950-2025, a càrrec del doctor Xavier Gussó Segura, professor agregat a la Universitat Autònoma de Barcelona. Endavant, Xavier, pot pujar aquí a l'escenari, sí. Bé, bon dia a tots i a totes. En primer lloc, voldria agrair als organitzadors i organitzadores d'aquesta jornada haver-me convidat a participar. També volia agrair-vos a tots els assistents la vostra presència i agrair també a la Montserrat la presentació que ha fet. Bé, us he portat per, diríem, ajudar a seguir la meva exposició, una presentació una mica rudimentària, ja veureu, amb la qual anirem avançant amb el tema que avui aquí ens ocupa. Bé, com ja han apuntat la Montserrat i també el Carlos, l'alimentació és un aspecte fonamental del nostre benestar que influeix o que actua sobre aquest benestar a través de diferents o de múltiples formes. Aquí us he destacat, per exemple, el que tots diríem, o aquelles que en som més conscients o plenament conscients, com la salut, és a dir, si la nostra alimentació, la nostra dieta és excessiva o és deficitària o és desequilibrada o està contaminada, tot això afecta la nostra salut i es pot traduir en moltes malalties diverses que alteren el nostre dia a dia i la nostra activitat laboral, social, etc. Per altra banda, també, com tots podem imaginar i sabem, almenys durant les 2 primeres dècades de la nostra vida, l'alimentació també influeix molt sobre el nostre desenvolupament físic i intel·lectual, i això es pot mesurar amb les talles, amb els pesos, etc., dels individus. També, això també en som plenament tots conscients, l'alimentació influeix sobre el benestar nostre a través del permetre'ns permetre'ns desenvolupar el nivell d'activitat física, laboral que desitgem desenvolupar. Una alimentació bona ens permet desenvolupar aquestes activitats. Si no disposem d'aquesta alimentació, aquestes activitats físiques, laborals, socials, etc., es veuen compromeses. Hi ha altres formes indirectes a través de les quals l'alimentació també influeix sobre el benestar que potser no són tan evidents. Per exemple, per als que hem treballat des d'una perspectiva històrica, com és el meu cas, ha canviat molt en els últims 200 anys del pes que tenia l'alimentació en els pressupostos de les famílies. No fa falta arribar a 200 anys, fa 120 anys una família podia arribar a dedicar el 70 o el 80% del seu pressupost a alimentar-se, però no alimentar-se bé, sinó a alimentar-se precàriament. I només li quedava un 20 o un 25% per la resta de les seves despeses. Bé, les transformacions que ha experimentat el sistema alimentari que permeten que ara puguem dedicar una part molt petita a l'alimentació, excessivament petita, com tindrem ocasió de comentar, han permès que puguem disposar o gaudir de molts altres béns i serveis que també han contribuït a millorar el nostre benestar, el benestar material i també el nostre benestar espiritual. També una altra manera que cada vegada influeix més i fins ara no n'érem massa conscients el sistema alimentari o l'alimentació sobre el nostre benestar és a través de l'impacte que té el sistema alimentari sobre el nostre entorn, sobre el planeta. En la mesura que el sistema alimentari és responsable de les emissions que provoquen el canvi climàtic, és responsable de la contaminació que, per exemple, contamina les fonts de moltes zones del nostre país, de Catalunya i de tot arreu.
el sistema alimentari també actua o afecta negativament, desgraciadament moltes vegades, el paisatge. Ja no sols el paisatge més proper, sinó parlem, per exemple, de l'Amazònia. A l'Amazònia, extensions enormes són arrasades per poder plantar soja que serveix per alimentar el bestiar que després nosaltres ens menjarem. De manera que hi ha grans alteracions, greus alteracions del paisatge que, ja sigui de més a la vora o de més lluny, ens afecten també o ens acabaran afectant en forma de canvis en el paisatge, com s'ha apuntat, fenòmens meteorològics extrems. Acabem de... no hem sortit encara, però estem vivint una sequera que no deixa de tenir relació en bona mesura amb l'impacte que també té aquest sector agroalimentari sobre el planeta. Un impacte que és dels més importants, és un dels sectors que més impacta sobre el canvi climàtic, sobre altres fenòmens negatius que experimenta avui en dia el nostre món. I finalment també l'alimentació influeix o condiciona el nostre benestar a través de la nostra vida social, de la qual en forma una part fonamental, a través del nostre plaer, la gastronomia, el lleure, la cultura, etc. Bé, dit això, sobre l'efecte de l'alimentació sobre el nostre benestar, que remunta, en som conscients des de ja fa molts segles, podríem dir-ne, podem dir també que, i de fet ja ho he apuntat, que ara som plenament conscients també que el nostre sistema alimentari, que la nostra alimentació afecta el benestar del planeta, no el benestar nostre, el benestar nostre com a catalans, el benestar de la humanitat i el benestar de tot el planeta i tots els éssers vius que hi viuen sobre el planeta. Com us apuntava fa un moment, el sistema alimentari, l'alimentació, té un impacte cada vegada més negatiu sobre el benestar del planeta. Com us deia, en forma de contaminació, en forma d'emissions, en forma de destrucció del paisatge, etc. Bé, és per això que l'objectiu d'aquesta primera conferència és bàsicament analitzar totes aquestes grans transformacions que han incidit de manera positiva en uns moments i no tan positiva en altres moments en el nostre benestar i en el benestar del planeta. En principi, en el títol de la conferència havia parlat de les transformacions que es produeixen en els últims 75 anys. De fet, podíem allargar una mica més el període, ens podíem anar gairebé fins al segle XVIII, encara que el fet d'acotar el títol de la xerrada amb els 75 darrers anys és perquè en aquests darrers 75 anys justament s'han concentrat la major part d'aquestes transformacions. Doncs bé, el que veurem a partir d'ara és quines transformacions ha experimentat el nostre sistema alimentari en tot aquest període i sobretot el que intentarem també apuntar seran les seves conseqüències per acabar una mica amb aquest missatge d'esperança que em sembla que era el Carlos que apuntava sobre les perspectives futures d'aquest impacte, d'aquests canvis que s'estan produint. Bé, dir-vos també, conceptualment, aclarir abans de continuar que potser utilitzo bastant indistintament conceptes que no són exactament sinònims, com alimentació, sistemes alimentaris, en algun moment també parlarem de dieta. El sistema alimentari és tota la cadena, podríem dir que va des del moment en què comprem la llavor o que una fàbrica produeix els fertilitzants que adobaran la terra on plantarem i on produirem fins que es consumeix el producte final o es produeix el malbaratament d'una part d'aquest producte o la gestió dels residus que genera. Tota aquesta cadena llarga, diríem, és el sistema alimentari i és aquest sistema alimentari al que ens referirem, encara que en molts aspectes allò que nosaltres en som més conscients és la dieta que nosaltres ingerim
a diari per necessitat i també a vegades per altres motius de plaer o socials. Bé, no anem molt ràpid aquí. Perdoneu, estic aquí familiaritzant-me amb l'aparell. Bé, les transformacions que experimenten els nostres sistemes alimentaris i que tot seguit anirem detallant, doncs són transformacions, són canvis que no s'han produït, diríem, de forma aïllada, com un bolet, sinó que van o han estat condicionades i van interrelacionades en totes les grans transicions i revolucions que s'han produït a l'etapa contemporània i que d'alguna manera estan aquí una mica recollides i que ara molt ràpidament comentarem. La transformació del nostre sistema alimentari podríem dir que comença, i per això havia ampliat el període, al segle XVIII, i no ben bé aquí en el Mediterrani, sinó al nord, al centre-nord d'Europa, amb el que seria coneguda com la primera revolució agrària, que anirà seguida després de moltes altres revolucions agràries que han tingut també un impacte molt gran sobre el nostre sistema alimentari. Per exemple, la revolució agrària que significa la mecanització del camp, que comença a finals del XIX, la revolució verda, que ens és molt més propera, o ara, últimament, la revolució, o més recentment, la revolució dels transgènics. També les revolucions industrials, la primera, la segona, anomenada tercera i fins ja qui parla de la quarta, revolucions industrials han impactat de ple també en els sistemes alimentaris, transformant la producció de fertilitzants, la producció d'insecticides, la distribució dels productes, és a dir, el processament, les múltiples formes de processar o de modificar els aliments, tot això s'ha vist cada vegada de forma més específica, més detallada, més variada, afectat per les revolucions industrials. Una altra revolució fonamental per entendre els sistemes alimentaris avui i els canvis que han experimentat prèviament són la revolució dels transports. Ara veurem com abans de la revolució dels transports les dietes, els sistemes alimentaris tenien una determinada forma i ara són completament diferents. I aquí la influència ha estat successives revolucions que han experimentat els mitjans de transport, primer el ferrocarril i el vaixell de vapor, després arribarà el motor d'explosió i les comunicacions també, que també han permès, per exemple, contribuir de forma decisiva, juntament amb les revolucions dels transports, a integrar els mercats. També fonamental la revolució, la transició energètica que s'ha produït també en tot aquest període que estem analitzant i que ens ha permès passar d'uns sistemes basats en l'energia solar als sistemes energètics basats en les energies fòssils, que ara intentem com lentament anar superant. A la vegada també les transformacions que experimenta el sistema alimentari han afectat el fenomen conegut com la transició demogràfica, és a dir, gràcies a les millores en els sistemes alimentaris ha pogut créixer la població, ha pogut superar els sostres que durant segles i segles havia limitat el seu creixement. La transició epidemiològica, per exemple, també ha tingut un paper molt important al sistema alimentari. Abans de les transformacions del sistema alimentari, la població, la salut de la població estava condicionada sobretot per les malalties infeccioses i per les malalties carencials. La millora del sistema alimentari permet reduir considerablement la mortalitat per aquestes causes lligades amb la mancança de nutrients o amb la infecció lligada a la contaminació dels aliments, per exemple, però després, quan aquesta mateixa alimentació s'ha fet excessiva i ha generat altres problemes, hem vist com s'ha passat a una situació actualment, els grans problemes de salut
de les societats actuals no són tant les malalties infeccioses, deixant entre parèntesis l'episodi del Covid, que ha trencat una mica aquesta tendència, i en canvi són tot un altre tipus de malalties degeneratives, etc., els cardiovasculars, etc., les que ara realment són el centre, diríem, dels problemes de salut que ens ocupen. Bé, feta doncs aquesta contextualització, que també suposo serà d'utilitat per a de cara a les properes conferències, que ens segueixen en aquesta, doncs passaríem a veure ja més en detall quines han estat aquestes transformacions i les seves conseqüències, com us deia. Bé, el punt de partida, el punt previ, diríem, a l'inici d'aquestes transformacions modernes, contemporànies, seria, en el cas, diríem, que ens ocupa aquí, més proper a nosaltres, seria la dieta mediterrània tradicional. Aquesta dieta mediterrània que es caracteritzava pel que es coneix com la trilogia mediterrània, els cereals, la vinya, l'olivera, amb molts més productes, òbviament, però on aquests tres productes tenien un paper central i que durant segles s'havia mantingut força estable aquesta dieta, amb petits canvis, amb petites alteracions, entre cometes, com la incorporació dels productes que van portar en el seu moment els àrabs a l'ocupar la península ibèrica, o ja cap al segle XVIII, justament en el moment en què s'inicien aquests canvis, doncs la incorporació es coneixien, però es comencen a incorporar a la dieta, es consoliden a la dieta, comencen els productes d'origen americà en el segle XVIII. Bé, aquesta dieta mediterrània tradicional, a diferència del que avui tots sabem sobre la dieta mediterrània, no era una dieta ni molt menys satisfactòria per a aquella població que la consumia. Els habitants, diríem, dels territoris mediterranis del continent europeu o del nord de l'Àfrica, eren dins de l'espai, en el cas d'Europa, diguem-ho directament, en el cas d'Europa, doncs les poblacions mediterrànies eren les que tenien les talles més baixes, eren les que tenien les esperances de vida més curtes, eren les que tenien les taxes de mortalitat infantil i juvenil més altes. Per tant, en aquests indicadors, o rere aquests indicadors, en tenia una responsabilitat important el sistema alimentari, aquesta dieta mediterrània. Aquesta dieta mediterrània tradicional, que després sí experimentarà tota una sèrie de canvis que la convertiran en aquesta dieta òptima que avui tots coneixem, però que originalment tanmateix que no ho era. Bé, com era aquesta dieta tradicional? Era aquí i també ho era en altres indrets d'Europa o del món. En primer lloc, destacar que la dieta, abans de les transformacions, era una dieta local. És a dir, el 70, el 80, el 90% o més fins i tot del que es menjaven les famílies, la major part de les famílies, no totes, però sí la major part de les famílies, era produït a la mateixa explotació, a la mateixa localitat o com a màxim a la mateixa comarca. I només una petitíssima part, diríem, d'allò que es consumia havia estat comercialitzat i procedia de distàncies més llunyanes. Podia ser el peix en algunes ocasions, l'arròs, o productes que no es produïen directament, que es conservaven i que podien arribar a ser consumits a una certa distància d'on s'havien produït. Per tant, era una dieta local, era una dieta, òbviament, de proximitat, extremada proximitat. Per la major part de la població era una dieta essencialment vegetariana, on la presència de productes d'origen animal era escassa i ocasional, i això suposava que els nutrients que procedeixen d'aquests aliments d'origen animal moltes vegades mancaven a la dieta i hi havia dèficit d'aquestes poblacions en aquests mateixos nutrients, derivant-se d'una sèrie
malalties carencials que podien afectar el rendiment laboral, que podien afectar la salut, etc. De fet, es coneix i existeix una clara sinergia entre, per exemple, la malnutrició i moltes malalties infeccioses. És a dir, les malalties infeccioses poden ser molt més greus i tenir conseqüències i desenllaços molt pitjors si estem mal alimentats. En una època en què la medicina, evidentment, encara no havia identificat quina era la causa de la major part de les malalties infeccioses i, per tant, no hi havia remeis efectius per fer front, la resistència dels éssers humans era bàsica per la supervivència. Si l'alimentació deficient limitava aquesta resistència, òbviament el risc de desenllaç fatal en aquestes malalties infeccioses creixia. Bé, una dieta essencialment vegetariana, com tots podeu suposar, a manca també de sistemes de conservació, doncs era una dieta estacional, és a dir, cada estació es consumia allò que la natura proporcionava i, donat que no hi havia neveres ni sistemes de refrigeració efectius ni res, doncs moltes vegades només es podia consumir durant aquella temporada. Era també una dieta monòtona, una mica lligat al tema de l'essencialment vegetariana, perquè, tot i que podia variar la diversitat de productes a les quals es podia accedir, el gruix de la dieta eren els cereals. Després també vindran les patates, també tenia un cert paper els llegums, però vaja, el 80 o el 90% de les calories, de les proteïnes, de la major part de nutrients que s'ingerien procedien de 2-3 productes, els cereals en forma de farinetes, en forma de pa, en forma de pasta, és a dir, en múltiples formes, però cereals sempre. Hi ha nutrients, evidentment, que no estan, no tots els nutrients que necessitem, no tots els àcids grassos essencials, tot allò que necessitem està en els cereals, tot i que són aliments bastant complets i combinats amb llegums, etc., poden proporcionar gran part del que necessitem, però no tot i no sempre. Bé, en qualsevol cas, era una dieta bastant monòtona, bastant repetitiva, on els cereals tenien un paper omnipresent. I en aquest sentit també poc diversificada. I era una dieta també poc processada, és a dir, tot el processament que rebien els aliments eren el que aplicaven als aliments aquells que els produïen i que podia servir per conservar o per transformar l'aliment en altres formes de poder ser ingerit. Els cereals molturaven o es barrejaven amb aigua o es podien fer petits processaments o alguns aliments d'origen animal, conservar-los, vaja, un processament molt primari. Res a veure amb el que pateixen avui els aliments. També dir que aquesta alimentació, que aquesta dieta, diríem, mediterrània tradicional, era una dieta sovint insuficient per a les persones que la ingerien, perquè, com totes les dietes en aquesta època, estaven condicionades, sent vegetarianes, estaven condicionades pel resultat de les collites. Els anys que les collites eren bones, la dieta era més abundant, els anys que les collites eren dolentes, fins que no hi hagi transformacions que acabin amb aquesta situació, la dieta era insuficient. Era insegura higiènicament perquè no es coneixia tampoc que a través dels aliments amb productes tòxics o infectades es poguessin contraure malalties i per tant no es rentaven moltes vegades adequadament, no es tractaven els aliments de forma adequada. De fet, una de les maneres, per exemple, que sense voler es tractaven els aliments i els feien molt més segurs era, per exemple, a través de l'escudella, que era un plat molt típic en gairebé tot l'àmbit, en diferents formes, gairebé en tot l'àmbit mundial, perquè assegura, és una de les poques maneres que assegura prendre líquid i prendre aliments de forma segura en el sentit de les malalties que pot provocar. I després també aquí us assenyalava que la dieta mediterrània, aquesta original, no sempre era prou adequada per als nens i nenes més petits, els que estaven canviant el seu sistema d'alimentació, de la llet materna cap a aliments sòlids, perquè moltes vegades s'havien d'ingerir grans quantitats d'aliments
per poder cobrir aquelles necessitats que tenen les criatures. Els nens i nenes petits tenen proporcionalment, per quilo de pes, podríem dir, per exemple, doncs unes necessitats nutricionals molt superiors a les dels adults. Per tant, quan es produeix el canvi a la seva alimentació, moltes vegades es necessitaven ingerir unes quantitats de cereals o de patates o del que fos tan grans per cobrir les necessitats que els productes d'origen animal, per exemple, com la llet, etc., podien cobrir amb molta més facilitat. Però quan no se'n disposava més que dels vegetals, doncs això afectava negativament. Doncs bé, com us apuntava, aquesta dieta mediterrània tradicional no era tan saludable com ara és la dieta mediterrània i provocava o estava al darrere de moltes malalties infeccioses, intoxicacions, malalties carencials, condicionava el creixement físic, l'activitat física i laboral, i condicionant l'activitat laboral també tenia conseqüències futures. Ara bé, a diferència del que vindrà després, era una dieta, la mediterrània tradicional, ja sostenible. Era precàriament, perquè depenia molt de les collites, però era una dieta sostenible, en el sentit que no comprometia tornar a reproduir la producció d'aliments, és a dir, si es reservaven les llavors i es cuidava la terra i es feien les rotacions pertinents, etc., doncs es podia mantenir de forma indefinida el nivell productiu, no contaminava i per tant no destruïa o no tenia un impacte destacat sobre el paisatge i en aquest sentit era una dieta plenament sostenible, com després deixarà de ser-ho. Bé, partint d'aquesta dieta mediterrània tradicional, el que farem ara és veure com en dues fases successives es produeix la transformació d'aquesta dieta a partir de les revolucions i de les transicions que abans hem indicat, fins portar-la a la dieta, fins arribar, diríem, a la dieta actual i en totes les seves conseqüències. La primera fase de transformacions que va experimentar aquesta dieta mediterrània tradicional, podríem dir que indirectament comença a finals del segle XVIII, quan a Anglaterra, lluny d'aquí, es transforma, es comença a produir la seva primera revolució agrària que permet introduir noves formes de rotació i conreus, etc., que permet augmentar molt la producció d'aliments. I aquestes primeres transformacions agrícoles o agràries que permetran produir molts més aliments, combinades amb una millora dels transports, és el que permetrà a nosaltres que els barcelonins, per exemple, ben connectats amb el comerç internacional, començar a tenir un subministrament d'aliments més abundant i més estable del que havien tingut en èpoques anteriors. Això ens arribarà a nosaltres plenament en el segle XIX, sobretot a partir de la segona meitat del XIX, és quan som conscients dels canvis que significa aquesta primera fase. S'aconsegueix, diríem, a escala mundial, produir en algunes zones, com Amèrica del Nord, en altres zones, com l'Europa nord-occidental, produir cada vegada més aliments i gràcies a la revolució dels transports, amb el ferrocarril i el vaixell de vapor, cada vegada s'integraran més als mercats mundials i es permetrà o s'aconseguirà que els aliments bàsics de la dieta, com eren els cereals, puguin arribar a gairebé una part molt més gran de la població i estabilitzar aquest subministrament. És a dir, s'aconsegueix en una primera fase augmentar la producció d'aliments i estabilitzar el subministrament d'aquests aliments gairebé a totes les poblacions urbanes i a les poblacions que estaven més o menys ben connectades amb aquest mercat que començava a integrar-se i es començava a globalitzar. Aquesta primera fase, decisiva, permet que els sistemes alimentaris com el nostre
doncs, poguessin no millorar, diríem, en alguns aspectes com el de les toxicitats que podia generar la nostra alimentació o les malalties infeccioses o determinades carències de nutrients, però sí que pel que fa als aliments bàsics, aquells que representaven la part principal de la nostra alimentació i dels nostres sistemes alimentaris, doncs sí que s'aconsegueix, gràcies a aquestes primeres transformacions, estabilitzar i incrementar la disponibilitat d'aliments. Això permetrà que també els rendiments laborals millorin, que també la salut experimenti una certa millora, que estigui menys exposada en alguns dels problemes que tenia la dieta mediterrània. Bé, aquesta primera fase, que cronològicament és molt difícil precisar quan comença, quan s'acaba, perquè de fet a cada territori o a cada zona, per exemple, totes les zones que estan més a la vora de la costa, moltes vegades les transformacions comencen abans que aquelles zones a l'interior més mal comunicades, és a dir, hi ha variacions importants en aquest sentit, però bé, en qualsevol cas, sobretot des que a partir de la segona meitat del XIX es construeix el ferrocarril, en el cas estem parlant ara de Catalunya, les línies ferroviàries, i també a partir del moment en què cada vegada la navegació es fa més amb vaixells de casc metàl·lic i de vapor que permeten portar grans quantitats d'aliments en molt menys temps i de forma molt més segura i per tant abarateix extraordinàriament el cost d'aquests aliments. A partir de la revolució dels transports, els cereals que s'estaven produint a Amèrica del Nord poden arribar aquí, a Catalunya, a preus competitius i a més afegir-se en els cereals que resultaven de les collites que feien els catalans. Amb això s'aconsegueix, com us deia, aquesta estabilització i aquest augment de la producció i estabilització del subministrament d'aliments i es comença a produir també aquesta globalització de la dieta, és a dir, per primera vegada tots comencem a menjar els mateixos cereals. Sí que continuen tenint un pes important a la dieta de cada un dels nostres pobles, els cereals produïts sobre el terreny, però com moltes vegades estava augmentant la població i aquests cereals cada vegada eren més insuficients, ens trobarem en què una gran part d'Europa, per exemple, a la segona meitat del XIX, consumia cereals americans, cada vegada més. I aquest és el primer pas que, podríem dir, es dona en la globalització de la dieta. La segona fase de les transformacions és molt més ràpida, podríem dir, i tindrà efectes molt més traumàtics, podríem dir, tant en el sentit positiu inicialment com un sentit negatiu posteriorment. En aquesta segona fase podríem dir que s'acceleren els efectes que tenen aquestes revolucions que abans hem assenyalat sobre el nostre sistema alimentari. Per exemple, la segona revolució agrària que dona lloc a la mecanització, després la revolució verda que altera o canvia tot el que seria el tractament de les llavors, l'ús de fertilitzants, l'ús de pesticides i més endavant també la selecció genètica, també tota la part que afectaria la ramaderia amb la selecció de races, etc. I tot plegat permetrà augmentar extraordinàriament els rendiments de l'agricultura, per tant produir molts més aliments, també augmentar els rendiments de la ramaderia i també de tots aquells productes que tenien de la pesca i d'altres productes que integraven la nostra dieta. També a la vegada que es transformava la producció, també es produïen de la mà de les revolucions industrials, de les transformacions industrials, també de la revolució científica, que potser no he indicat, però és que està al darrere de la major part d'aquestes mateixes revolucions. També es produeixen grans progressos en la conservació dels aliments. En un principi seran tots ells positius, el fet de les cambres frigorífiques, també altres
modalitats de tractar els aliments per a conservar-los. Tot això permetrà disposar de molts més aliments i de molt més qualitat i a més en períodes de temps molt més llargs. I també els grans progressos són importants en aquesta primera fase, en aquesta segona fase, però la fase inicial, podríem dir, en la higienització dels aliments, que deixen de ser un element transmissor de malalties com havien estat pràcticament fins aleshores. La llet, per exemple, que era un aliment extremadament perillós per les malalties que podia transmetre, tot i les seves virtuts, nutricionalment parlant, doncs deixa de ser un perill. La llet i molts altres aliments deixen de ser un perill gràcies a aquesta higienització, l'esterilització, després la pasteurització, etc. Tot això combinat també amb els canvis que es donaran en tot el que seria l'elaboració, la preparació d'aliments, serà l'inici de les conserves, també després dels aliments precuinats o cuinats també, que ja us venien en llaunes. La millora del transport, primer el ferrocarril i el vaixell de vapor, diríem, permeten... Escolta'm, deixeu-me que us digui una cosa, ara en quant a contingut. M'ha semblat molt interessant l'aportació d'en Xavier quan ha parlat de dues dades, del 80% de la despesa familiar anava a alimentació. En aquest impàs de temps, esperant que ens puguem comunicar de forma més agradable sense aquest to, pensem entre nosaltres quina és la despesa que fem a nivell familiar actualment dels nostres ingressos, no? Ell deia que en un passat era el 80% i jo m'he posat les mans al cap. Sí, 70, 80% 70, 80, era molt habitual. És una dada que a mi m'ha cridat l'atenció. Sí, les famílies obreres de Barcelona, per exemple, es gastaven això, el 70% de... Doncs bé, jo per defecte professional el que he fet és anar a buscar a l'INE, l'Institut Nacional d'Estadística, quina és l'última dada referent a aquesta informació. I diuen que en una enquesta de pressupostos familiars que s'ha fet a les famílies catalanes, les llars actualment destinen un 32,5% a l'habitatge, que és el que jo em temia, i en canvi un 16% als aliments i a les begudes no alcohòliques. Per tant, el canvi, la modificació és molt significativa. Sí, ha estat bàsicament a conseqüència de l'abaratiment dels aliments. Un abaratiment que segurament ha estat excessiu per l'excessiva industrialització d'aquesta producció. De fet, si intentem consumir productes ecològics, de proximitat, són més cars i aquest percentatge augmenta. Aquest és un gran tema també, perquè els productes més pròxims són més cars que els productes que venen. Jo crec que tindrem oportunitat a la taula de debat de fer-vos aquestes preguntes que jo sempre em reformulo, perquè l'avi de pagès, de Vilabertran, venia a la poma a 60 cèntims al mercat i jo comprar-la a Barcelona era 2,5 € al quilo. Algú es queda amb l'etiqueta de quilòmetre zero, perquè si a Barcelona vols comprar quilòmetre zero has de pagar 4 vegades més que el que pagaries a l'Empordà, no? Això, Xavier? Si tu produeixes, diríem, tu mateix, perquè també una cosa que ha proliferat, diríem, en els últims anys són els horts a l'autoconsum, un altre cop s'ha recuperat una mica, i després fins i tot hi ha aquests horts urbans que comparteixen en determinats barris, i aquí, per exemple, allà prens consciència que si tu el teu treball l'ofereixes gratuïtament, doncs els aliments són molt barats, entre cometes. Però clar, com això ho ha de valorar el mercat i el treball dels aliments ecològics és molt més gran, doncs això encareix el producte. I després també el fet que al no utilitzar els pesticides o els fertilitzants químics que ens venen les multinacionals, doncs evidentment els rendiments són una mica més baixos. O has de compensar-los amb altres tractaments que són segurament manuals, que són molt més, diguem, menys efectius que el que ha arribat a desenvolupar la indústria. Però clar, tenen la seva compensació, no contaminen els aliments, no contaminen el sòl, tot allò que puguem fer servir de forma natural. Això és el que determina. És que de fet, això és com els bitllets d'avió, no? Si els aliments, el preu dels aliments tingués incorporat l'impacte ambiental que generen aquests aliments al produir-se, serien caríssims.
Però això no ens ho cobren. És a dir, no està en el preu dels aliments o el preu de la carn de porc si totes les fonts de la comarca d'Osona estan contaminades. Això no està, o descontaminar aquestes fonts hauria d'estar incorporat en els purins, en el preu dels productes, dels derivats d'un determinat producte i d'altres. Com això no es té en compte, doncs ells fan dumping, vaja, d'alguna manera, i poden ser més competitius amb els productors, diríem, que són molt més respectuosos. Hi ha alguns països que tenen iniciatives particulars, com conec de primera mà Suïssa, que quan es disparen els preus de determinats productes de la llet, per exemple, que ells són productors, doncs deixen de comprar aquella marca de llet per castigar-la i aconsegueixen que el mercat baixi de preu perquè el venedor no ven aquella llet. No sé si aquesta seria una petita iniciativa que podríem dur a terme als ciutadans, deixar de comprar allò que està totalment desproporcionat de preu i dir-li al venedor, miri, això per molt bo que sigui, per molt no ho comprarem perquè el preu no està justificat amb el cost de producció d'aquell producte. De fet, no ens n'adonem, però els nostres comportaments en el mercat van tenint efectes. És a dir, si pensem en els supermercats on anem a comprar cada dia, fa 10 o 15 anys, doncs no teníem productes ecològics, no teníem productes de proximitat, no teníem moltes coses que la nostra demanda, la nostra exigència de poder accedir a productes aquests els ha obligat a adaptar-se, no? Igual que s'adapten els productors de cotxes a cotxes elèctrics o altres coses, perquè veuen que el futur del planeta, sobretot, i la nostra pròpia salut, doncs depèn d'aquests canvis que estem intentant. Al començament ens ho van posar complicat, diríem, perquè les inversions que havíem fet en altres formes de producció o de fabricació estaven en marxa encara, però ara es veuen obligats a adaptar-se una mica perquè és aquesta sensibilitat creixent que tenim. És per això que volia acabar Ho farem, jo crec que està en vies de solució. Deixeu-me que us doni una altra dada que m'ha cridat l'atenció. Quan vostè ha parlat que les malalties infeccioses més greus es produeixen també en funció o es poden ser més greus en funció de la qualitat de la dieta que tenim, no? Sí, sí. L'OMS alerta de l'increment de resistència antibiòtica en els éssers humans. Això és una preocupació real, científica, i que hauria de ser realment preocupant. Però en cas particular, que jo he fet resistència als antibiòtics amb una infecció greu de ronyó, els metges em deien que és a través de l'alimentació que has consumit antibiòtic. I dic, en sèrio? I els metges em varen demostrar que el pollastre és un dels elements que ingereix més antibiòtic i que nosaltres quan el mengem es trasllada al nostre cos i per tant el nostre cos, sense haver ingerit antibiòtic al llarg de la vida, pot arribar a fer resistència antibiòtica. Xavier, jo davant d'aquesta explicació mèdica em vaig espantar moltíssim. Moltíssim. És que és així, no? És així. Per poder, diríem, assegurar la supervivència dels animals, és a dir, per poder augmentar la productivitat de les granges, els hi enxufen, sense estar malalts i sense res, grans quantitats d'antibiòtics, perquè si arriba alguna infecció, com estan tan apretats en aquestes granges més intensives, doncs es pot propagar la malaltia. Llavors ja preventivament els enxufen aquests antibiòtics que, clar, després quan sacrifiquen l'animal i això ens arriba a nosaltres, ens els mengem. Evidentment que hi ha granges que ja no posen antibiòtics. De fet, em sembla que és l'Ametller o un lloc d'aquests que tots els productes, diríem, carns, tot posa sense antibiòtics. Però clar, és una mica el que dèiem abans, no? Els que produeixen sense antibiòtics, quan ve alguna infecció o alguna cosa, doncs tenen més pèrdues i per tant d'alguna manera els costos els incrementen o simplement resolen el tema de les infeccions si tenen ramaderia extensiva, no estan tancats i concentrats en una granja sinó que pasturen lliurement, doncs evidentment la possibilitat de propagació de malalties és molt menor o nul·la pràcticament. Però clar, tenir 10 vaques en 10 hectàrees o tenir-les en 30 metres quadrats doncs és molt diferent. I clar,
Això que deia el professor, no? És important llegir l'etiqueta d'allò que comprem, no? És important saber si aquell animal ha estat tractat o no ha estat tractat amb antibiòtic, és una cosa que potser no havíem parat atenció, però després té unes conseqüències rellevants en la salut dels humans. L'altra dada que vostè també ha dit i que ens ha cridat l'atenció és aquest 80-90% de l'alimentació que es feia antigament estava basada en els cereals. Si ara tenim més diversificació i si el nostre poder adquisitiu ha incrementat i si no hi ha deficiència en la quantitat d'aliments que tenim, perquè tenim aliments tant com volem, per què ens alimentem pitjor? Bé, ens alimentem pitjor perquè, de fet, la diversificació és positiva. Inicialment, el fet d'anar baixant el pes dels cereals i menjar més verdures i més fruita, més hortalisses, més peix, més altres coses, ha sigut llet, derivats làctics, tot això ha sigut clarament positiu. El problema ha sigut quan en aquest, diríem, progrés ens hem passat de frenada i hem començat a consumir en excés. I a més, moltes vegades aquests mateixos productes no els consumim de forma natural, és a dir, tal com es produeixen, sinó que ja han patit tota una sèrie de manipulacions, de processaments, que cada vegada porten, ara apuntaves que la carn porta antibiòtics, però és que a més cada vegada hi ha més tòxics que porten els aliments, que ja sigui per potenciar el gust, ja sigui per conservar-los, ja sigui per donar-los un color més bonic, el que sigui, posen en risc la nostra salut. El peix, per exemple, que en principi sembla un aliment plenament saludable, ara ja sabem que peixos grossos que viuen molts anys poden acumular unes quantitats de tòxics, les tonyines o els salmons. No ens espanti que haurem d'anar a dinar quan s'acabi l'alarma i després de 3 taules rodones si podem tenir-les, dur-les a terme. Quan vostè va a comprar, on compra, què compra? Perquè amb tota aquesta informació i aquest knowledge que vostè té deu ser complicat saber què és el millor per a la seva salut i el benestar. El que procures fer és anar a això, mirar-te bé les etiquetes i després, vaja, no sé, suposo que igual molts dels que aquí presents també ho fan ja, consumir aliments, diríem, de cistelles ecològiques, de gent que saps que són productors i que tenen en compte tots els... intentar anar seleccionant al màxim els aliments de la dieta, en la mesura que sigui possible, i com a mínim minimitzar, és impossible reduir-ho del tot, però sí que minimitzar aquests continguts i aquests tractaments que poden posar en perill la nostra salut. Sí que els presents aquí podrien estar més tranquils si saben a qui ho compren, si van al mercat amb el pagès de torn, que no comprant al supermercat, per exemple, seria una bona... Els supermercats tenen ja tota una secció de productes que també ja compleixen amb totes les normatives que exigeix també per certificar aquests ecològics o que produeixes de forma ecològica. Per tant, també són productes que sempre són una mica més cars que el que dèiem abans. No, el doble de cars, normalment. Però saps que tens aquestes garanties i en la mesura que, clar, no tothom s'ho pot permetre, però potser a vegades, també en compte que es malbarata molt menjar i tot això, si ets una mica més selectiu, segurament pots alimentar-te millor, diríem, sense gastar... Sí. Vinga, va. Sant tornem-hi, que això no ha estat res, quedarà per la posteritat una anècdota. Deixeu-me que us digui que aquest any, en aquesta 9ª edició del Science Needs, es fa homenatge a una senyora, com bé us he dit al principi, l'Elsie Widdowson. Ella va ser pionera en la investigació científica sobre nutrició humana i com que hem hagut ara de gestionar una petita crisi, ella també en va gestionar de crisis. Molt més important. I sabeu què va fer? Buscar la dieta equilibrada per soldats en plena guerra
I què va fer després, més endavant? Buscar una millor dieta per nens africans que es morien de gana. Així que ella gestionava crisis, ho va fer fantàsticament bé. El que hem viscut aquí ha sigut un pur entreteniment per fer-nos riure una estona, per poder parlar de forma distesa i perquè una senyora del públic vingui a interessar-se sobre aquella dada, per mi també curiosa, de l'Institut Nacional d'Estadística, en la que diu que el 36,5% dels ingressos de les famílies es destinen a l'habitatge, cosa que denota un problema real a la societat, i només un 16% es destina al que mengem. Ja està, tot teu, Xavier. El que sí que us demanarem és no t'allarguis massa per poder continuar sobre el previst, així que, de forma resumida, gràcies per la paciència. No recordo malament, doncs havíem deixat l'exposició parlant d'aquesta segona fase de transformacions que experimenten els nostres sistemes alimentaris, la nostra original dieta mediterrània tradicional, que s'accelera sobretot a la segona meitat del segle XX, amb la Revolució Verda com a principal protagonista, diríem, d'aquestes grans transformacions i que afecta a tota la cadena alimentària, com dèiem abans, a tot el sistema, des de la producció de llavors i de fertilitzants perquè siguin més productives les llavors, a la selecció de races, etc., fins a la distribució en grans superfícies, cada vegada més dels aliments. Anteriorment eren petits colmados, mercats, cada cop substitueixen aquestes formes tradicionals de comercialització i distribució dels aliments per noves formes cada vegada controlades per grans empreses, per grans multinacionals, que és un dels efectes. També destacàvem els progressos que es donen en la conservació dels aliments, en la higienització d'aquests aliments, primer d'una forma positiva, i després ja no tan positiva els progressos que es donaran en tot tipus de manipulacions i processament que patiran aquests aliments. El transport també es diversifiquen les formes de transport dels aliments i la comercialització, la forma, també amb la distribució que dèiem, doncs canvia o es transforma, sobretot en aquesta segona meitat del segle XX. Bé, el resultat d'aquesta acceleració dels canvis és que inicialment continua aquest procés que hem descrit abans de millora de la dieta, perquè continua augmentant quantitativament inicialment quan encara moltes persones no accedien a una dieta prou completa. A més, també es fa molt més segura aquesta dieta en haver-se produït aquesta higienització dels aliments, aliments tan importants com la llet, per exemple, que poden entrar a formar part de la dieta de la major part de la població, sobretot la part més jove d'aquesta població, gràcies a aquesta higienització. I a més també tots aquests canvis que s'estan produint permeten diversificar més la dieta, que abans deien que era característicament monòtona, ara cada vegada està més diversificada, encara que, com veurem després a la part negativa d'aquests canvis, es perd molta biodiversitat, és a dir, abans podíem accedir a una zona determinada i en un moment determinat de l'any potser a 80 varietats diferents de tomàquets i després només en podem accedir a 2 o 3, és a dir, sí que hi haurà molts més aliments per poder completar la nostra dieta, però en canvi les varietats quedaran reduïdes a aquelles més productives per la indústria que estava al darrere d'aquestes produccions. Bé, el canvi en aquest sentit es produeix sobretot a partir dels anys 80-90, quan aquestes mateixes transformacions que inicialment tenen aquest efecte tan positiu, i podríem dir que en els anys 60 i 70 és quan s'assoleix aquest punt òptim de la dieta mediterrània. Aquella dieta mediterrània tradicional, quan ja hem corregit els seus pitjors elements, quan l'hem diversificat una mica i l'hem fet més saludable i més higiènicament segura, és quan, diríem, es converteix en aquesta dieta mediterrània referent de les dietes del món i que en molts aspectes és la més saludable que es coneix. Però a partir d'aquest moment la nostra dieta real començarà a allunyar-se d'aquesta dieta mediterrània òptima. I això passarà, sobretot com us deia, a partir dels anys 80 i els 90, quan ens trobarem que cada vegada la ingesta que fem d'energia, de calories, és
més gran que no pas les nostres necessitats, amb uns hàbits de vida que també estaven canviant i tendint cap al sedentarisme, doncs ens trobarem amb una dieta excessiva, desequilibrada, és a dir, que el pes que tenien els carbonis, els hidrats de carboni a la dieta es redueix excessivament, i en canvi els greixos, les proteïnes, tenen un pes excessiu i també determinats nutrients, i també una dieta molt poc saludable degut a tots els additius que cada vegada més portaran els aliments. El fet és que les malalties associades a l'alimentació deixaran de ser aquelles malalties infeccioses que abans comentàvem o carencials per convertir-se en aquestes malalties lligades amb l'excés de pes, amb les malalties cardiovasculars, les degeneratives, les al·lèrgies que han proliferat extraordinàriament en els últims anys. El sistema alimentari que ara es configura a partir de totes aquestes transformacions serà molt diferent a aquell que hem vist en el punt de partida. La dieta es deslocalitza, es globalitza, és a dir, cada vegada és més fàcil poder menjar exactament el mateix a qualsevol indret del planeta, es desestacionalitza, és a dir, podem menjar taronges a l'estiu, podem menjar melons a l'hivern sense cap problema perquè ens porten de Xile, de Sud-àfrica, d'Argentina o d'on calgui per poder arribar, diríem, o cobrir una demanda en el mercat. Cada vegada guanyen més pes els aliments processats amb tots aquests additius que comporten, els colorants, els potenciadors del gust, els estimulants, els reforçadors nutricionals que no haurien d'existir perquè s'haurien d'ingerir aquests nutrients a través dels aliments de forma molt més natural, els antibiòtics que abans comentàvem i tot tipus de manipulacions que pateixen els aliments. També un tema a part, així deixat sol perquè tampoc obrirem aquest meló, és el dels transgènics. Un altre efecte negatiu, almenys des del meu punt de vista, segurament pels propietaris dels grans transnacionals no, però des del meu punt de vista un altre element negatiu és que aquest sistema alimentari avui en dia està controlat per les grans empreses transnacionals, les que monopolitzen la producció de fertilitzants, de llavors, de pesticides, el transport, la distribució dels aliments, les grans superfícies, és a dir, el pagès, el productor, cada vegada està en una situació d'inferioritat, diríem, al mercat, una posició clarament d'inferioritat davant l'oligopoli, de les poques empreses que dominen els diferents mercats, de tots els diferents passos, diríem, els vàlues de la cadena alimentària. Bé, més problemes que té el nostre sistema alimentari actual, doncs la pèrdua d'eficiència energètica, s'han d'invertir, s'obtenen molts aliments, s'obtenen uns rendiments molt més alts i això en energia metabòlica, diríem, és molt més, però la quantitat d'energia que hem d'invertir en la producció dels fertilitzants, en les llavors tractades, en el combustible dels vehicles, en la fabricació dels tractors i de totes les màquines, etc., fa que l'eficiència energètica avui en dia de la producció d'aliments sigui extremadament baixa, molt més baixa del que era fa 300 anys, per exemple. Creix l'impacte ambiental, la contaminació, la pèrdua de biodiversitat que ha suposat tota aquesta industrialització i globalització i, en definitiva, la pèrdua de sobirania que hem patit o estem patint tots, de la que no en som prou conscients, i també d'aquesta seguretat alimentària qualitativa que representa tots aquests productes que ara incorporen els aliments i que moltes vegades desconeixem. També destacar, sobretot també el fet que aquest canvi ha estat facilitat per aquesta deslocalització. Abans tot el que consumíem ho produïem a l'entorn d'on el consumíem. Ara, avui en dia, desconeixem d'on venen el 90% o més dels aliments. Si no tenim una alimentació, diríem, de proximitat o ecològica, desconeixem d'on venen els productes, els aliments que ingerim a la nostra dieta. Bé,
Molt ràpidament i per anar acabant, perquè ja anem una mica fora de temps, dir que, malgrat aquest panorama bastant desolador i bastant negre que us acabo de pintar pel que fa referència al nostre sistema alimentari actual, dir que també des de finals del segle XX, en algunes zones del centre i nord d'Europa, o ja ha entrat al segle XXI al nostre país, a Catalunya, doncs s'observa el que es defineix moltes vegades com una nova fase de canvi de comportament, que seria una mica un camí de tornada, us posava aquí, a recuperar, diríem, formes i hàbits de l'antic sistema alimentari que són molt més saludables i molt més positives tant per nosaltres com pel planeta. En aquest sentit, doncs, en les últimes dècades s'ha detectat que està recuperant-se el consum de productes de proximitat, estem recuperant també el consum de productes de temporada, de la temporada que toca, i no de qualsevol temporada de l'any. Estem augmentant el consum de productes d'aliments de producció ecològica i d'això tenim constància quan entrem a qualsevol supermercat i veiem que les prestatgeries de productes ecològics cada vegada n'ocupen un espai més gran. Estem recuperant varietats de productes, aquesta biodiversitat que s'ha perdut, no tota s'ha perdut. A vegades encara descobrim una raça d'ovella o de cabra o de vaca o una llavor de tomàquet o una llavor de pastanaga que es pensava que havia desaparegut, però algun pagès d'algun racó encara conservava. També s'ha augmentat o proliferat l'autoconsum, els horts urbans i els horts també en altres zones per cobrir o per part de les pròpies necessitats i amb un tractament, podríem dir, ecològic per part dels seus responsables, i també el consum cada vegada més, i això per intentar esquivar aquesta hegemonia de les transnacionals dins del nostre sistema alimentari, el consum de productes de petites explotacions ecològiques, familiars, de cooperatives, distribuïts i comercialitzats no a través de les grans superfícies, sinó de cistelles ecològiques, mercats locals, els productors directament, etc. És a dir, s'està produint un canvi. Que aquest canvi es produeixi suficientment ràpid com necessita el nostre planeta, això ja és més difícil de garantir. El canvi hi és evident si pensem com eren molts d'aquests aspectes fa 10 o 15 anys o 20, veiem que hem avançat molt, però també veiem que hem d'avançar molt més. I amb això volia acabar... Ui, ja ens hem passat aquí una mica. Volia acabar aquesta primera intervenció. Cal seguir estudiant com fa o contribueix a fer aquesta jornada a la que estem aquí tots i totes. Cal seguir estudiant, treballant i divulgant tots aquells coneixements que permetin millorar la nostra alimentació individualment i que permetin millorar la situació del planeta, que també repercutirà sobre tots positivament. I res, insistir en que espais i jornades com les d'avui són imprescindibles per poder sensibilitzar i avançar o accelerar una mica aquests canvis que tant necessita la nostra societat. Moltes gràcies per escoltar-me i seguim.